Aquesta tarda entrevistem a l'Uri, un dels jugadors més cridats de la, per l'afició la, de la Unió Esportiva Olot, que aquesta vegada ens explicarà una mica a, a cerca d'ell. Com ets tu, Uri, a, aquí, a part de, del camp? Bé, bueno, eh, crec que sóc una persona senzilla. Eh, som, durant, durant el dia em dedico a estudiar Comerç Internacional al bosc de la Coma, faig un grau superior. I com a persona sóc molt senzill, sóc amic dels meus amics, m'agrada molt les rutines, el, el fer amb la, amb la meva gent i, i estar tranquil. Has, has passat una lesió, òbviament ets un jugador i t'agrada estar al camp, com has passat aquest temps, com l'has viscut el fet d'estar a la banca i no poder jugar per, per aquest, aquest motiu? Bé, bueno, eh, quan, quan em vaig lesionar va coincidir que estàvem jugant al playoff, eh, es va decidir que es podia forçar una mica la lesió i al final vaig haver de descansar a l'estiu. Eh, com a jugador m'hauria fet molta il·lusió poder, poder debutar amb, amb l'equip a segona B a casa i tal, però em va tocar esperar. Eh, les lesions no tries mai quan, quan et venen i, i mai són ben rebudes, però bé. Bueno en el meu cas estic content perquè tot ha funcionat, ha anat bé, ara em sento en plena forma i estic, soc un mes de l'equip i estic molt content per això. En aquesta segona categoria de futbol, eh, la Unió Esportiva Olot té una grada molt especial, una grada que anima molt a l'equip i que està sempre en tots els partits i bueno, en aquest cas també el teu nom és un dels que més escrit aquesta afició. Que, que, com te sents? Què penses d'això? Bueno, jo crec que l'any passat va ser molt important, a part de per l'ascens, perquè vam aconseguir crear un vincle amb l'afició molt important. Eh, I jo crec que es nota en els partits de segona B. Eh, hi ha molta gent que és assidua a de venir al camp. Uh, jo crec que l'afició ha crescut i sobretot aquesta grada jove que s'ha creat, aquesta grada d'animació, uh, ha donat un plus més a l'equip. És un valor afegit. Nosaltres sabem que quan passem moments difícils ells ens ajuden, estan amb nosaltres, ens fiquen dintre del partit uh, i s'ha de valorar. Uh, Olot portava molt, molt de temps com a ciutat desconnectada del futbol i jo crec que s'ha aconseguit fer un pas endavant i, i és el primer de molts. Eh, uh, Olot, si vol, si vol créixer, eh, uh, ha de créixer en tots els sentits, no només a nivell de categories, ha de créixer en afició, ha de créixer en massa social, eh, uh, tothom ha de ser una mica més de l'Olot. Abans de venir aquí a, a jugar a l'Olot, vas estar al Llagostera, que també és l'equip amb el que llogueu aquest proper diumenge. Fes-nos una petita comparació, un petit anàlisi d'aquest equip. bueno, Eh, Llagostera és un equip molt peculiar, eh, sobretot perquè és un equip que està, està dirigit per, per una família, que són uns apassionats de futbol i que eh, tots els seus esforços es dediquen a, a aquest equip. Uh, I és una mica el que ha passat al revés que aquí. Uh, l'equip ha, ha crescut molt esportivament, però sí que al ser un poble petit com és Llagostera, uh, la massa social no ha crescut en comparació amb l'equip. Uh, la veritat és que la meva etapa quan hi vaig estar hi va ser molt bona. Uh, a nivell esportiu vam aconseguir pujar a segona B i l'any de debut vam quedar cinquens a, a segona B. Per tant... Uh no em guardo un molt bon record i a nivell personal pues, també vaig fer molt bones amistats i, i vaig sortir d'allà, sigui amic de tothom i, i, i molt tranquil per la meva feina eh, uh, llavors esportivament eh, uh, va, sabem que és un equip molt complicat ho està fent molt bé eh, uh, el fet de tenir un camp de dimensions tan característiques, tan característiques eh, uh, fa que els partits siguin especials eh, uh, molts de cops és molt diferent del que ens podem trobar aquí i suposo que el fet d'ells eh, uh, entrenar i jugar hi cada dia han aconseguit eh, uh, tenir-hi una bona adaptació nosaltres sabem que que per treure punts allà pues, hauran de fer un partit diferent, eh, haurem d'estar molt concentrats i, i, i fer servir les nostres cartes. Òbviament has estat molt, molt satisfet de, de l'etapa que vas passar amb ells, però eh, veiem la diferència que hi ha de, de camp i de, i de forma de lloc, on creus tu que, que t'estàs desenvolupant més com, com professional? A veure, eh, jo sóc d'Olot, vaig sortir del futbol base d'Olot i sempre he viscut això. Eh, Dir, jo estic encantat d'estar aquí, jo crec que la forma de jugar inclús al camp per, mi, per la meva forma és perfecta però bueno, els futbolistes ens adaptem a el que ens trobem i quan, quan estava allà em tocava jugar una cosa una mica diferent però bueno, eh, tot, tot, tots ens adaptem eh, però la veritat és que estic molt i molt content d'estar aquí Com us heu preparat per al partit de diumenge? Heu fet alguna cosa especial, diferent? Eh, no, més que tot, eh, és un, el ser un camp tan petit eh, és molt important estar ben col·locat a les segones jugades i tenir l'intensitat adequada perquè hi hagi moltes disputes, molts, molts duelers individuals i la capacitat, la capacitat que tinguem de sortir guanyadors d'aquests duels individuals, de saltar de cap, de ficar-se per davant, de controlar la pilota, doncs sabem que determinarà el partit. Nosaltres hem entrenat per això aquesta setmana i crec que hem fet una bona tasca de preparació per poder anar allà amb garanties. Uh, què espereu d'aquest diumenge? Bé, bueno, eh, com a equip eh, sabem que estem en el bon camí, estem proposant una bona idea de joc, eh, poder sí que en certs moments ens falta ser una mica més contundents, que arrodonaria la nostra forma de jugar, però bé, bueno, eh, en aquest sentit eh, tenim, estem tranquils perquè sabem que treballem a diari i que aquest és el camí per aconseguir un olot sòlid i un olot que doni guerra a segona B obtindreu bons resultats o com a mínim donareu un lloc que estigui a l'altura de l'afició que teniu. Sí, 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 molts de cops és complicat perquè tenim una afició que és increïble, però bueno, eh, aquesta és la nostra feina, això ens dediquem, nosaltres quan sortim al camp volem donar el millor de nosaltres, per primer de tots fer feliç a la gent que ens ve a veure i després com a nosaltres també per sentir-nos realitzats. Un bon resultat jo crec que tothom ho valora i tothom ho vol, però tu què creus que l'afició ha, eh, eh valora més? El bon resultat o un bon joc? Bé, bueno, eh, és una cosa que, que, que no té que estar, perquè està separat. Eh, la veritat és que el futbol manen els resultats i que eh, sempre les temporades s'acaben marcant per punts, però bé, bueno, nosaltres a través del míster tenim molt clar que volem implantar una idea de joc i una manera de jugar que sigui característica per l'Olot i per tot el futbol base i jo crec que estem en el camí eh, que aquesta forma de jugar ens permeti obtenir el màxim de punts possibles, pues aquesta és la intenció i per lo que treballem a diari. Eh, si som capaços de fer-ho o no, pues ja es veurà a final de temporada, però jo crec que estem en el bon camí per aconseguir-ho i que hem de seguir, hem de seguir igual. Contents amb, amb, el que porteu de temporada en aquests 12, bueno, fins ara van 12 partits, queda el de diumenge que fan la tercera, el tercer partit de la temporada, satisfets amb els resultats, encara que hi ha hagut uns partits que heu perdut, uns altres que n'heu petat, però gairebé esteu sobre la meitat superior no? del que seria la puntuació. Sí, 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 a veure, no començat la temporada malament, sí que algun partit se'ns ha pogut escapar a algun punt, però bueno, eh, crec que és l'any del debut i que eh, uh, és important no començar la temporada ja condicionat a, a estar a la part baixa. Eh, uh, nosaltres estem tranquils, sabem que som un equip que anirem a més, que a mesura que passin les jornades no serà més competitiu i, i creiem que, que hem de seguir treballant per això.